Hola de nou a tothom, espero que estigueu molt i molt bé. Segon repte d'avui, començarem treballant 3 ritmes, d'acord? Us el mostraré una mica més a prop perquè no tingueu problemes. Preparats? Ritme 1. Ritme 2. Ritme 3. D'acord? Ara us explicaré el repte. Fins ara. Hola de nou. El repte. No m'he tornat boig, no. És posar els ritmes en qualsevol estri que trobeu a casa. Jo tinc aquí 3 paelles, d'acord? Primer ritme. Segon ritme. Tercer ritme. Aquí no acaba, Us torno a explicar. I per últim, una mica de música.